Amics i amigues del Camp de Tarragona, ara estem a les portes d'una sentència que marcarà un abans i un després. Una sentència que en cap cas haurà jutjat uns fets, sinó que haurà jutjat a tot un moviment, a tota una opció política que s'ha demostrat repetides vegades que és pacífica, democràtica i cívica. Per això, ara ens caldrà tenir el cap fred i molta serenor, però també valentia i determinació. Haurem de demostrar que al segle XXI no es pot jutjar una ideologia i que seguirem aquí, dempeus, fins que aconseguim una resposta democràtica al clam de tot un país. Ens havíem acostumat a pensar que la democràcia i els drets fonamentals estaven garantits des de feia dècades. Avui, però, tenim la certesa que això no és així i, per tant, ens hem de posar a treballar, com sempre han fet aquestes terres, per canviar aquesta situació. Ens tocarà recordar la lluita de tantes persones que van dedicar tota una vida a conquerir, si cal, a reconquerir drets. I en aquesta feina que tenim per fer-hi la construcció d'un camí cap a la República el més ample possible, per tal que hi càpiga gent molt diferent. Evidentment, no serà fàcil perquè la repressió, i n'hi haurà més, està sent dolorosa i la construcció d'un nou país és una tasca complexa i potser més llarga del que ens agradaria. Però així i tot no ens podem permetre abaixar els braços, perquè, com ja va dir Martin Luther King, el braç de l'univers moral és llarg, però es doblega cap a la justícia. El moment històric ens demana intel·ligència col·lectiva i mobilització popular. L'hora és greu, però la nostra responsabilitat com a ciutadans i ciutadanes que ens volem lliures ens obliga a sobreposar-nos a les dificultats i defensar allò que és just, allò que volem per a les futures generacions del nostre país. Una vegada més, no puc fer més que donar-vos les gràcies per fer-me costat en els bons i els mals moments. Gràcies per ser-hi sempre. Continuem perquè res ha acabat i tot continua. Endavant, us estimo. Carme Forcadell i Lluís, Mas d'Enric, 558 dies.